per compendi de publicacions. Cercar les polítiques editorials. Giscope and Policy Finder i Dulcinea són dues bases de dades gratuïtes que recullen les polítiques editorials de les revistes. Giscope and Policy Finder mostra les polítiques de les principals editorials internacionals. Quan cerques una revista concreta t'informa sobre què pots fer amb cada una de les diferents versions de l'article. Recorda que l'objectiu és poder posar en obert el teu article al dipòsit digital de documents de la UAB. Per exemple, si cerquem Journal of the American Chemical Society indica que es pot posar en obert la versió publicada de l'article només si has pagat el cost per publicar-lo en accés obert amb una llicència Creative Commons. En cas que s'hagin cedit els drets d'explotació a l'editorial a través d'un Copyright Transfer Agreement, l'editorial permet posar la versió acceptada, o postprint, en un repositori institucional o temàtic amb 12 mesos d'embargament. Així com també es pot dipositar la versió lliurada, o preprint, en uns repositoris molt concrets sense embargament. Giscope and Policy Finder ofereix enllaços directes a la política editorial de la revista dins la mateixa pàgina web de l'editorial. És recomanable consultar sempre la web de l'editorial perquè de vegades hi ha concrecions o especificitats que aquesta web no recull. Per exemple, hi ha editorials que permeten posar la versió publicada d'un article com a annex de la tesi doctoral. Això podria ser que no ho recollís. Per això és recomanable consultar la web de l'editor. Dulcinea funciona igual, però en aquest cas el que mostra són les polítiques editorials de les revistes espanyoles. Si busquem, per exemple, la revista Ágora, triem la que ens interessa i Dulcinea mostra la política. En aquest cas també pots veure on es pot dipositar el teu article, quina versió es pot dipositar i que no marca cap termini d'embargament perquè té una llicència oberta Creative Commons. Dulcinea també ofereix l'enllaç directe a la política dins la web de la revista perquè en puguis consultar les especificitats. Si després de consultar Giscope and Policy Finder, Dulcinea o bé la pàgina web oficial de la revista veus que la política sobre accés obert no està clara o l'editorial no sembla que tingui una política específica, sempre pots adreçar-te directament a l'editorial per sol·licitar un permís específic. Si l'editorial respon afirmativament, recorda que has de guardar sempre aquest permís. Ocasionalment, tant a Giscope and Policy Finder com a Dulcinea pots trobar títols que no permeten el dipòsit en obert de cap de les versions dels seus articles, com és el cas d'aquest exemple que t'ensenyem.